Sí, anava una mica, bueno, a expenses del que dèiem, no? A nivell de poder jugar, entrenar amb més gent o no, i ho hem fet així. La veritat és que ha sigut molt progressiu. Els jugadors, està clar que és un canvi abismal, no? Del primer dia estaven totalment encartronats a ara, no? Està clar que no estem al 100% ni estarem, però està clar que aquesta progressió ha sigut beneficiosa de cara a, bueno, a treure una mica la por, bueno, les lesions i tot això, no? Així que contents de que ja estem en la part final d'aquesta progressió en la planificació. Avui és 31 de maig, en dues setmanes estarem, si el calendari més o menys va com està previst, entrenant a València ja, i el dia 17 o 18 jugarem, no? Tampoc queda tant temps, Paco. No. Està clar, avui ho he sentit, no?, algun jugador a la CB dient que, bueno, que estem fent una pretemporada, però que ens començarem, la pretemporada normalment tens una part d'entrenament entre l'equip i després comences a jugar partits amistosos, però amb distància, no?, amb una mica de planificació. I això és una mica una pretemporada, però ja anem a full, no?, anem a competició pura i dura, no? Llavors tindrem que anar en compte també el tema de rotacions, el tema d'intentar, doncs, que tothom pugui aportar coses, perquè al final seran partits molt seguits i tindrem que anar en compte, no? Però bueno, la gent té ganes, esperem que tot sigui positiu quan arriba aquest moment. El que m'imagino és que els jugadors ja porten dies que s'estan veient, que estan compartint pista. Dic això pel tema de com ha progressat tot el vostre plantejament, no? I avui, doncs, que ja els hi tocarà tocar-se i això, crec que ja no serà tan brusc. Sí, és claríssim, no? I jo crec que també, no s'oblida, això no s'oblida. Ells tenen ganes, començaran a notar, suposo que al principi, una mica de, bueno, de lectures una mica de vegades equivocades, no?, perquè és normal, però bueno, al final això és algo que han fet tota la seva vida, no?, i és recuperar una mica les sensacions aquestes, que són sensacions també molt beneficioses per ells i molt presenteres. Llavors ells són els primers que tenen ganes de començar a enfrentar-se al seu company d'equip i dintre de dues setmanes contra altres jugadors.